dedico moltes hores a dibuixar. Així que aviat esmorzo, per mi és important començar el dia positiu, i el primer que faig és mirar el mar. M'aporta una visió àmplia, oberta, de colors blaus intensos, de relaxament, de pensament. A nivell d'inspiració i de pensament, els dibuixos, sens dubte, surten diferents. Hi ha una mena d'obertura en quant a creació d'imatges que un espai obert així i blau com el mar t'aporta. Que et proposin una imatge que formarà part d'una escola d'estiu, que haurà gent dedicada a l'ensenyament, és un gust perquè d'alguna manera el teu dibuix s'obre a un àmbit diferent. Va fer molta il·lusió, esclar, moltíssima. En el primer esbós, que és aquest, l'esborrany primer que va sortir, que és aquest d'aquí, hi havia un sentiment de gent dedicada possiblement a ensenyament, a la docència, papers, carpetes. El coneixement genera felicitat i també genera llibertat. Llavors, són gent feliç, gent contenta, gent que ho transmeten amb aquest element de regal de la natura, amb les flors, i sobretot això, no? que com més cultura tens i més formació, pots ser més lliure i per tant més feliç.